Durant el curs 1967-1968 obria les seues portes el Col·legi de Sant Josep. Era una resposta de la parròquia en un barri nou que anava creixent i que cada vegada tenia més xiquets. 50 anys després, el col·legi ha celebrat el seu mig segle de vida i després d'un curs ple d'actes i activitats per commemorar l'aniversari, un sopar reunia el dissabte a tots els exalumnes que han passat per les seues aules al llarg de 5 dècades. Al llarg de tot el curs hem estat celebrant per a totes les que formen part del Col·legi Sant Josep diferents actes. Hem fet un dia per a les famílies, un altre dia per als alumnes i ara ens quedava fer la celebració amb els que durant 50 anys han format part també d'aquest centre. El mateix pati de la parròquia va ser l'escenari del retrobament el dissabte per la nit. Més de 500 persones van assistir a una cita única en la qual la nostàlgia i els records van ser la nota predominant de la vetllada. És una gran alegria tornar a retrobar-se després de tant d'any. És una família, nosaltres s'han criat així, han passat els millors moments. La veritat és que en aquesta escola em van acollir molt, molt bé. L'alumnat va ser una meravella. Van comprendre i van patir les meues novetades com a professora. Pues de les companyes que tenien, que eren totes molt bones. Totes ens apoyaven i mai ens castigaven. Sempre ens castigaven, no diem mai que era la mala. Quan jugaven a Brilé, bueno, al cementari, quan jugàvem a Xurro, i molt bonegaven les monges, també. Exalumnes, exprofessors i l'equip docent actual van compartir la nit d'estiu al pati de Sant Josep. Una jornada emotiva, sobretot per a aquells que feia molt de temps que no s'havien vist i podien rememorar els anys viscuts a l'escola. La cita va acabar amb una llarga nit de festa. Porque mis ojos han de estar en las mejores manos, yo confío en Claravisión. Porque sus profesionales realizan la revisión ocular más completa, yo confío en Claravisión. Porque su tecnología le hizo merecedor del premio al mejor comercio de España, yo confío en Claravisión.